Com podríem sortir d'aquest problema? Com podríem sortir d'aquesta situació en la qual estem estancats, d'aquest cercle viciós de creixement econòmic insostenible, un petroli que està arribant als seus límits? Insisteixo, no és que s'acabi, encara ens en queda molt de petroli, sinó que com que ja no n'hi ha tant per poder pagar, per poder cremar aquest creixement econòmic, doncs impedeix un creixement econòmic com ells voldrien. Doncs la primera proposta que fem o que faig, que us explico, és plantejar-nos un horitzó de sostenibilitat. Un horitzó de sostenibilitat és en el sentit, un horitzó, imaginar-nos una societat que pugui viure sense aquest problema de creixement i he dit d'espai a creixement, o sigui, aquest problema de crecimiento, o aquest problema d'insostenibilitat, en el sentit de dir estem fent servir un recurs fòssil i que no sabem com deixar-lo de fer servir, i plantejar-se aquest horitzó de sostenibilitat, pots ser un geni o pots fer servir algú altre que ho hagi estudiat i així, i l'autor que citem és un llibre que es titula Els límits del creixement, que han fet un programa informàtic que analitzant macrovariables i així, doncs han acabat dient, ostres, de fet han acabat dient també una altra veritat, com un temple, una veritat de perogrulla, allò que dius, però si és obvi, però bueno, és igual, ho han acabat fent, estudiant, i al més bo és que aquest llibre el van escriure l'any 72, a l'any 92 van fer una reedició d'aquest llibre, ja no li van titular Els límits del creixement, sinó li van titular Més enllà dels límits. I a l'any 2003 o així han escrit una altra reedició d'aquest llibre que es titula Els límits del creixement 30 anys més tard, o una revisió dels 30 anys més tard, i el fet que hagin escrit un llibre 3 vegades, amb 30 anys de diferència, i amb moltes crítiques d'aquest llibre que han rebut i moltes anàlisis i debats, fa que sigui un llibre molt fàcil de llegir. Us el recomano a tothom. I si no hi és a la biblioteca, el reclameu. Jo l'he agafat de la biblioteca de l'Autònoma, o sigui, si de casa aneu allà i a veure si us el deixen llegir. Doncs això, aquest llibre el que explica és que un horitzó de sostenibilitat, una societat sostenible, seria aquella, primera, que té tota la població mundial amb un alt homogeni benestar. Insisteixo en això, no podem plantejar-nos un benestar per uns pocs i que els altres es fotin. Això és important plantejar-se, si no, no serà sostenible. I el benestar l'hem d'aconseguir, si no, què? Si hem de buscar un horitzó on tots estiguem fotuts, malament rai, no? I això és possible. El següent pas és una societat sostenible serà aquella que tingui una petjada ecològica, ara us explicaré què vol dir petjada ecològica, una petjada ecològica més baixa de la que tenia, o més o menys la mateixa que tenia Espanya cap als anys 80. Què és la petjada ecològica? La petjada ecològica seria l'equivalent a si jo visqués i m'ho fes tot a casa, quant de terreny necessitaria? Si jo em llaurés el blat, em plantés els arbres amb els quals em faria la llenya per cuinar-me el blat i em plantés les cols i també em llaurés els arbres per poder escalfar l'aigua que em serviria per fer l'electricitat amb una bomba d'aquestes màquina de vapor, si ho fes tot, quantes hectàrees necessitaria? Més o menys, doncs això és la petjada ecològica, diu cada un de nosaltres quantes hectàrees fem servir. Resulta que a Europa estem gastant al voltant de 3 planetes, si calculem en petjades ecològiques. I de fet són 3 planetes mal comptats perquè no tenim en compte els arbres que necessitem per tornar a fer el petroli que gastem. Però bueno, això és quasi lo de menos, no? Els Estats Units estan molt més lluny, estan gastant 5 planetes. I la major part del món, òbviament, estan gastant menys que un planeta, o sigui, la major part del món viu sostenible. Però si juntem tot el món, resulta que tenim una petjada ecològica de més d'un planeta i mig. O sigui que ens trobem que ja estem en una societat, en un món, que estem esgotant els recursos energètics més ràpid del que aquesta natura és capaç de restablir-se. Per tant, hem de començar a accelerar i resoldre aquest problema el més ràpid possible. Però bueno, la història és que si tornem una mica enrere i ens anem als anys 80, oi que vivíem força bé en general? O sigui, no estàvem a les cavernes, no estic plantejant d'anar a les cavernes, tot i que
molts de vosaltres sabeu que a les cavernes es viu molt bé. Hi ha gent que viu a dins d'una cova amb la seva cuina, les seves rajoles i tot això. Hi ha molts pobles d'Espanya que tenen aquesta tradició i és dels millors habitatges que hi ha, però bueno, això és una altra història. El que es voldria plantejar és això, que aquest benestar dels anys 80 aquí a Espanya, amb tecnologia, permetria tenir una petjada ecològica per persona molt més baixa que la que teníem als anys 80. És a dir, més o menys el mateix benestar, però més benestar encara, però molt menys destrossa de la natura, molt menys ús del que serien recursos naturals. Aquesta és la idea. Aquest seria el primer punt i crec que he anat una mica excel·lent, o sigui, intentaré anar una mica més ràpid. El següent punt que us plantejo és, un cop tenim un horitzó, un cop sabem cap on hem d'anar, el que ens plantegem és com ho fem, com arribem allà. Però ja és més fàcil. Un cop tenim allò que dius, volem anar allà, doncs el camí ja el trobarem, però ja és una mica més senzill anar cap allà. I hi ha molta gent al món que es dedica a fer propostes de com arribar a aquest horitzó. Aleshores és una qüestió d'anar-los a preguntar, escolta, vosaltres, com els que es dediqueu a l'energia, els especialistes en energia, com creieu que hem d'aconseguir una petjada ecològica molt baixa? I ens diran energies renovables, sobretot amb eficiència, amb estalvi, no consumir més energia de la que toca, etc. Però sense perjudicar el benestar, òbviament, però ens faran unes propostes que ja tenen molt treballades. Aquí faig un petit parèntesi, parlo una mica de publicitat d'una cooperativa de consumidors de productes energètics i de productors que es diu Som Energia, que encara no té l'any, ja té 700 socis, us recomano tots que la busqueu a internet i us feu socis i cap a l'octubre comprem energia a aquesta gent en comptes dels xoriços de Fex Endesa i altres històries. Bé, tanco el parèntesi per publicitat, perdoneu. Som Energia. I aleshores és qüestió de preguntar a tota aquesta gent que està treballant en temes sectorials, ja sigui energia, ja sigui agricultura, alimentació, ja sigui transport, ja sigui educació, ja sigui sanitat, i preguntar com ho farien en aquest horitzó. I ens ho diran, cap problema. O sigui, les idees ja hi són, no hem d'inventar absolutament res. El que sí que ens preguntarem és, vaig a la tercera frase, o sigui, el com, ja hi ha molta gent que ens ho dirà, només és anar-ho dient. I en tot cas ara parlaré, en la segona meva part de la meva xerrada, de com aconseguir aquest horitzó en els temes d'alimentació, com fer-ho. Però encara quedaria una tercera pregunta, que seria qui ha de fer aquesta feina d'anar cap a aquest horitzó de sostenibilitat. I jo tinc una resposta molt clara i és, no podem comptar que els que ens han portat aquí i els que tenen poder econòmic s'il·luminaran de cop i canviaran el seu xip i ens portaran a l'horitzó perquè estan caminant en sentit contrari. O sigui, ells no ens ho faran, això ho tenim claríssim. Per tant, s'ha de buscar una altra manera de liderar un moviment, de girar la societat cap a un altre lloc. I ara la proposta segurament és molt criticable i segurament allò que dius peca d'ingènua, però us la dic. La idea és que micropropostes doncs és 20 persones que tenen una idea i la porten a terme. 20 persones en una societat de 7 milions és res, en una societat de 7.000 milions de persones no és res, però si aquesta idea és bona i l'expliquen i 20 persones més en un altre lloc es copien i 20 persones més o 50 persones més copien i de cop i volta aquesta idea s'escampa, s'aconsegueix una massa crítica de gent que porta a terme aquests canvis. I aquesta és la proposta, de créixer tot de micropropostes, ja sigui sectorials, ja sigui en temes d'energia, com us he plantejat. Som Energia és aquesta microproposta. Som només 600 persones, ara mateix 700, en el que seria un canvi de 7 milions de persones. Però que si aconseguim convèncer a prou gent com perquè això sigui viable, doncs en molt poc temps podem aconseguir aquesta massa crítica de gent, de forma que tot Catalunya acaba sabent que existeix Som Energia, que li fem la competència a aquests xoriços